Hola, Matasó Triblàstic. Jo sóc en Xus. Benvingut o benvinguda a aquest episodi de Guaita, el minipodcast de coneixement i entreteniment en català de la xarxa Manxapot. Avui et parlaré de l'esperanto. Sense més dilatació, anem per feina. L'esperanto és un idioma planificat, auxiliar i neutral, que va ser ideat per servir com a eina de comunicació entre persones de comunitats lingüístiques diferents de tot el món. I què carall significa tot això? Ja va, no t'atabalis. Vine amb mi a l'Imperi Rus, zona occidental, localitat de Białystok, que s'escriu B-I-A-L-Y-T-O-K, com Karol Wojtyła, que porta una J que sona com una I i una L tachada que sona com una W, però té una W que sona com una V baixa. En aquest lloc de Białystok, el territori on temps després es formaria l'estat de Polònia, neix el 15 de desembre de 1859 Leyser Zamenhof, fill del matrimoni format per la Rosalia Zamenhof, de soltera Rosalia Safer, perquè sí, perquè als països catalans no passa, però hi havia i segueixen havent-hi països on les dones perden el seu cognom i n'adopten el del seu marit quan es casen, i de Markus Zamenhof, un professor d'idiomes i censor de la premsa jueva. Va ser el primer de 10 germans i germanes i, més endavant, va adoptar el nom de Ludwig Leyser Zamenhof. Aquest senyor va tenir una mena de mascletada d'epifanies durant la seva joventut que el van fer el que va fer, i ara sentiràs. Cal posar-se els auriculars de sentir la Białystok del segle XIX, una ciutat de majoria polonesa amb gran afluència de jueus, russos, txecs, lituans, ucraïnesos, bielorussos, gitanos i de més ètnies i nacions, totes elles, menys la russa, sense estat. Us podeu figurar el merder lingüístico-cultural que hi havia. En aquest context, el jove Leyser es va posar a escriure una obra de teatre en 5 actes, el tema de la qual era la Torre de Babel, aquest mite jueu segons el qual les llengües existeixen perquè el superheroi protagonista de la novel·la decideix confondre els humans que volen construir una torre tan alta que podria arribar fins al cel. Oye, Blas, pásame el balde ese de agua que hay. Dispensa, però jo ni sóc Jan Blas ni entenc el que dius. Hey, you two seem to have kind of a communication issue. Oigan, ¿qué sucede? Che, así encara falta aigüeta. Mushi pani yahie. Me pani pita hum. Omae ra baka! Mizu wa doko de imasu ka? Els xocs culturals i els problemes de comprensió derivats d'un multilingüisme malament gestionat havien obsessionat sempre el nostre Leyser, des que presenciava quotidianament escenes com aquella del Mercat Central on persones que parlaven idiomes no intercomprensibles acabaven donant-se de bufes i clatellots, com per no preocupar-se. Va estudiar una mena d'educació secundària en llengües clàssiques, com el llatí i el grec. Entre això, que sent jueus europeus parlaven normalment l'Yiddish, una mena de pidgin judeu-alemany, i en la litúrgia l'hebreu, que en la seva zona l'únic idioma oficial era el rus i un dels més majoritaris era el polonès, i que amb el seu pare i a l'escola havia après alemany, francès, una mica d'anglès, i em sona que potser una mica de castellà, en algun moment, ara mateix no trobo cap referència al respecte, tant se val, farem veure que sí. O no, tant se val. El cas és que en Leyser Zamenhof tenia coneixements i motivacions més que de sobres per inventar una llengua, però no per caprici, sinó perquè servís com a eina de comunicació entre persones, col·lectius, pobles i nacions sense la necessitat que s'imposés pel poder de la força ni per la força del poder, i sense haver de substituir les llengües nadiues o nacionals de les persones que la facin servir. El procés de creació de la Lingua Universala
títol provisional versió 0.1 pendent de patentar, ja veurem com queda, va portar anys. Durant molt de temps, el primogènit del Zamenhof va anar fixant-se en com les llengües que coneixia donaven solució o creaven recursos per resoldre diferents problemes o necessitats de comunicació. Va anar també explorant hipòtesis com la de crear una llengua de zero, totalment inventada, llengua a priori, agafar alguna de les llengües que ja existien i modificar-la per a fer-la més útil, més versàtil i més fàcil d'aprendre, llengua a posteriori, perquè, això sí, les llengües que ja existeixen, les llengües, diguem-ne, naturals, són totes molt difícils d'aprendre i, sobretot, de dominar. O si crear una llengua a partir d'elements que s'hagin demostrat útils de les llengües que hagi pogut estudiar o analitzar. Llengua planificada. Com veus, i pels motius que et comentava abans, tenia descartat totalment proposar una llengua ja existent com a llengua internacional. Per mantenir el principi de neutralitat, és a dir, per no afavorir els parlants d'una llengua vers la resta, també va descartar de proposar una llengua a posteriori, com ho són el Latina sine flexione o el Simple English. Quedava l'opció d'inventar-se de zero o planificar-la. Li interessava molt que la seva llengua universal, marca no registrada, fos prou fàcil d'aprendre perquè no calgués ser un Òscar Dalmau de la vida per a poder fer-la servir. De forma que, un cop decidida la via planificadora, Leiser Zamenhof es va posar a analitzar les necessitats estructurals a les que caldria donar resposta. Una estratègia que va ser molt útil va aparèixer tot passejant pel carrer, quan es va adonar que rebosteria en rus es diu konditorskaya, i això li recordava l'alemany konditorei. I fixa't que fleca es diu Bäckerei i carnisseria Metzgerei. Hi ha un element comú en totes aquestes paraules que indiquen que allò és un lloc on es ven i potser s'elabora quelcom. A còpia de fer observacions d'aquest tipus, es va anar adonant que, combinant les arrels, les bases semàntiques, les unitats mínimes de significat, les peces de Lego amb 4 dallonsis per posar-hi rodes amb elements menors que puguin canviar-ne el significat o combinant arrels entre elles, podia crear un gran nombre de paraules amb sentit ple i evitant-se moltes redundàncies i irregularitats. Amb el temps i treballant una i una altra vegada sobre aquests conceptes, adoptant la idea que no té pas cap sentit que hi hagi irregularitats o excepcions com la que van apareixent en les llengües nacionals al llarg dels segles, simplificant-ne la morfologia i els elements gramaticals, per exemple, deixant una sola conjugació verbal per a cada persona en un temps, fent que cada categoria gramatical tingués sempre les mateixes desinències, el jove batxiller Zamenhof, no sé si aquest títol és l'equivalent però crec que s'entén força bé, va donar a conèixer el seu invent, el que havia ja sotmès ja a moltes proves i millores, a la seva mare, al seu oncle i als seus amics més propers. A son pare... millor... no. Una tarda, un grup d'amics que havien tingut l'ocasió de practicar la Lingua Universala, això ho registraré tan bon punt com pugui, la Rosalia, la mare del Leiser i en Leiser es van reunir al voltant d'un pastís que havia fet la Rosalia a la residència Zamenhof, que ara vivien des de feia uns anys a Varsòvia, i van celebrar l'inici de l'ús de la Lingua Universala. Apa, que bé! Guaita, tu! Quin lingüista! Força, Llàtzer! Mira si n'ets de maco! Ets un tros d'artista! Que ben muntat que has muntat això, fill! Fes un poema o el que sigui! Va, home, recita alguna cosa! Quan l'amic es va graduar en llengües clàssiques, el seu pare li va proposar, o li va suggerir de manera amable i velada, que no, que anés a estudiar a la universitat. Alguna cosa que, fos de més utilitat. Així que el va convèncer que anés a la capital a estudiar medicina. Aviam, pare, jo vull estudiar aquí a Varsòvia, que vinc a casa a l'hora de dinar en Rodalies, i tot el que ens estalviaríem en la T-mobilitat els caps de setmana. I un bé negre, tu tires a estudiar a la capital. Però, pare, tan lluny, amb el fred que fa a l'hivern, que cauen estalagmites per tot arreu, que els pingüins van a refugiar-se als fons de pa. Au, va, fes el favor d'anar passant, que es fa tard i plou, i que els trens no esperen.
Però papa, deixa que em matriculi ni que sigui a Albacete, que diuen que ja surten molt ben formats els estudiants de medicina. Va, papa. Que tiris milles cap a l'estació, carai, que tu estudies medicina a Moscou o te'n vas a Poble a collir oliva. En Laser se'n va anar a Moscou i va passar més fred que un manat de llamàntols. Va estar-se en una pensió gastant el mínim possible mirant el cèntim perquè no tenia ni ronya a les ungles. Com no estava la cosa per anar a fer festa i xerinola, es passava les hores mortes llegint assaig, novel·la, teatre... Els clàssics de la literatura russa, una mica de polonesa, potser... Eren temps molt moguts. Va ser una època en la que, ho creguis o no, hi havia un sentiment antijueu bastant extès. Potser et sorprengui perquè això no ha passat mai. A més, als estudiants de Moscou els faltava temps per associar-se i manifestar-se per embolicar-li la troca a l'imperi. La cosa, ja et dic, estava força moguda. Al començament, en Laser es va ficar en moviments i associacions que veien com a bona idea que, si el poble jueu estava malament als respectius països on vivien, es podia crear un estat en algun lloc on deixar-los un espai. Tanmateix, va evitar ficar-se en política i en saraus semblants més endavant, perquè, si passés qualsevol cosa, rebria més cops que una catifa. És per això pel que no li va parlar ningú del seu projecte de llengua universal. Ja n'hi ha prou, dilluns baixo al registre i omplo el formulari, d'aquí no passa. Mentrestant, en Marcus no li feia ni puta gràcia que el seu fill es passés el curs sencer a Moscou, amb els aldarulls que hi havia i que, amb aquesta cara de jueu que feia, qualsevol dia el detindrien o l'estovarien a cops de porra. Vés a saber. Està bé que en Laser sempre havia sigut un bon estudiant i arrasava amb les notes. Per això que passés les hores mortes inventant idiomes no li molava un pèl. A més, no seria pas estrany que la policia imperial li busqués les pessigolles a algú que potser podria ser una mena d'espia o conspirador, i més si l'enganxaven fent servir o divulgant un idioma inventat. Abans de sortir de Varsòvia, el va fer empaquetar tot el material relatiu a la seva creació, textos nous, traduccions, gramàtica, apunts, diccionari, cartes si n'hi hagués... i deixar-ho tot ben endreçadet i guardadet allà, a la casa familiar. Durant tot aquest temps, en Zamenhof amb prou feines comentava algun aspecte relatiu a l'idioma per carta amb el seu oncle. Poc més. Va arribar l'estiu i en Laser va acabar el curs amb molt bones notes, però ho va passar pitjor que al cap d'un clau. Sense gaire negociació, i jo diria que, sin ni tan sols consultar-li-ho, el seu pare va enviar una sol·licitud perquè el seu fill seguís estudiant a Varsòvia i una carta al rector de la Universitat de Moscou per a que procedissin al trasllat d'expedient. Mira, no et creuries l'alegria d'en Laser Zamenhof quan va arribar a casa. Que si abraçades, que si petons a la mare, que si quina alegria de veure els teus germans, que si que prima estàs, que si no me'n recordava que teníem aquest rellotge de paret, que si et faig un ou ferrat, que si vens amb gana... Sembla ser que el pare estava de viatge de feina o el que fos, amb el que la retrobada hauria d'esperar. Al cap de poc, en Laser va preguntar pel seu paquet amb tota la documentació sobre el seu invent. Papa, Ah, fill, has tornat. escolta, papa, em vas posar allò meu. Sí, no, res. Guaita, papa, que em vas posar allò meu, allò de l'idioma. Normal. Pare, collons, que no m'estàs escoltant. Un tallat descafeinat o alguna cosa. Però, papa, vols deixar-te estar de romansos? Que on vas posar el paquet amb allò meu, la gramàtica, el diccionari, les cartes, els poemes, les traduccions... Va, papa, no siguis perapunyetes. Guaita, fill, això em fa més mal a mi que tu. Vaig haver de calar-hi foc perquè ja n'hi havia prou d'aquest color. Que qualsevol dia venen els la policia imperial a buscar-te les pessigolles i acabem com el rosari de l'Aurora. Que et duran a la ruïna i a la mare li donaràs un bon ensurt. Però, papa, si a la mare li agrada i tot. Que callis ja amb la tabarra de l'idioma i de l'idioma, Verge Santa. La teva feina és fer-te un metge de profit, cas un Déu! Total, que durant els següents anys i amb pilositat inguinal manifesta va haver de començar des de zero a fer el seu projecte de llengua internacional. Nom nou, versió 2, canvis destacats en groc, disponible per a Nintendo Switch. Aquest nou inici li va servir per introduir alguns nous canvis i millores que farien que la seva Lingua Internazia fos més senzilla d'aprendre i de fer servir.
Poso el per dos per dir que, mentre seguia donant a conèixer el seu idioma entre els seus amics i alguns familiars, va aparèixer publicat un projecte que pràcticament li trepitjava la idea. Al 1880, el professor Johann Martin Schleyer publica a Alemanya, la gramàtica del Volapük, una llengua totalment a priori amb la idea que es fes servir com a idioma comú. Davant del canguelo inicial que el seu projecte ja no tindria sentit, en Zamenhof va poder comprovar, juntament amb tots aquells qui es van apropar al Volapük, que el projecte de Schleyer no es convertiria en la segona llengua de tot el món, ni de bon tros. El Volapük, el nom del qual és una modificació de World Speak o Weltsprache, la parla del món, tenia una gramàtica complicada i un lèxic creat de nou que era molt complicat d'aprendre i distingir en part a més per la seva ortografia i fonètica. Va tenir una gran quantitat de seguidors en un primer moment perquè la idea era bona i necessària. Tanmateix, la criatura va néixer amb greus malformacions. En primer lloc, la seva complicació va fer que els primers congressos entre membres de comunitat universitària i les elits intel·lectuals van ser difícils de dur a terme. Els parlants de Volapük no eren capaços d'articular un discurs lògic sense haver d'estar mirant en tot moment una taula, una gramàtica o un diccionari. A més, una altra cosa que va acabar de decidir la decadència del Volapük en popularitat va ser l'ego del seu creador. Escolti, professor Schlecker, que a mi el seu projecte ja em sembla molt bé, però que potser és tot una mica enfarfegant i retorçadet. Doncs et fots si au, el meu idioma és perfecte. Però aviam, ha intentat de provar el Volapük amb altres persones? No, i què? Doncs que potser no funciona tan bé com vostè creu, professor Clarel. Doncs sí, perquè l'he dissenyat jo i jo ho tinc parlat amb tot el poble. Pregunti. No sé, potser modificar... Ni una coma, ni un fonema, fins aquí podíem arribar. Però sí... A la merda! Sembla ser que a en Joan Martí li feia molt poca gràcia que ningú no proposés reformes o millores en el seu projecte. Sempre es va mostrar contrari a que es fes qualsevol intent d'adaptar la seva llengua al més mínim a un millor aprenentatge o usabilitat. Zamenhof tenia clar que la Internacia Lingvo havia de ser tot el contrari. Havia de ser senzilla i accessible, capaç d'evolucionar tot mantenint una essència fixa que la fes reconeixible i intercomprensible entre parlants de tots els llocs i de tots els moments de la història. Això duia implícit el fet de renunciar a la possessió de la seva llengua com a creador. Havia iniciat el projecte i l'havia dotat de tots els mecanismes que va creure adequats. A més, va fer una cosa molt important i és que, com diu en Duard, de Necessito un arma, cap pla no sobreviu al contacte amb l'enemic. A més de crear l'idioma, la gramàtica, les normes i el diccionari, es va posar a fil a l'agulla a fer traduccions i creacions noves per a enfrontar el seu projecte a les situacions més diverses possibles i així veure i corregir-ne les possibles carències que pogués tenir. El que ara en diríem entrenar l'algorisme. I tot això, com et deia, lliurant-ne a la seva comunitat els seus drets com a creador. En Leiser tenia molt clar que una llengua per a tot el món mai no arribaria al seu objectiu si la resta del món el veia com una joguina exclusiva i intocable d'un bailet capriciós. Torno a posar el per dos i em salto la part on el nostre protagonista va adoptar un segon nom que va passar a ser el primer, Ludwig Leiser Zamenhof, o Lluís Llàtzer. Es va casar amb Clara Zamenhof, abans coneguda com a Clara Silbernick, ja saps, la igualtat, i com el seu sogre, Alexander Silbernick, es va convertir en el seu principal mecenes ajudant econòmicament al jove matrimoni Zamenhof, que estava en una situació pecuniària delicada. Dit d'altra manera, que anava malament de calés. Al cap d'uns anys d'exercir en Ludwig Leiser com a oftalmòleg pro bono, la majoria de les vegades, és a dir, de franc, i després d'haver ajudat el seu pare Marcus amb certa multa que li van endinyar les autoritats imperials en fer-li una acusació poc clara relacionada amb la seva feina de censor amb la premsa jueva. Un dels principals productes d'aquest mecenatge va ser la publicació de La Unua Libro, el primer llibre, el 26 de juliol de 1887. Aquesta publicació és la presentació en societat de la llengua internacional. Va ser publicat en rus, la llengua culta i oficial de l'imperi, sota el pseudònim, cosa que solia fer molt en Zamenhof, ocultar el seu nom veritable, de Doctoro Esperanto,
doctor esperonat o que té esperança. Ja hi havia disponible un manual que explicava què era i com era la Internazia Lingvo. Tot i que tant se val quin nom va escollir per a ella, el seu creador. El personal es va quedar amb que aquell era el projecte del Doctor Esperanto, i amb aquest nom es va quedar, i amb aquell segueix, Esperanto. Abans d'anar per feina amb el veritable tema d'aquest episodi, que és l'Esperanto, suposo que no voldràs que et deixi amb la insatisfacció de no saber què va passar amb en Zamenhof. Sent breus, la Unua Libro va sortir publicat al començament en altres 5 idiomes i va tenir força difusió i acollida en molts països, principalment europeus, però també va saltar a les Amèriques i va córrer per Àsia. Havia de ser bonica la cara d'en Ludwig Leiser quan un dia va picar a la porta un tal Antoni Grabowski presentant-se a si mateix i desenvolupant tota la seva conversació en un perfecte esperanto. Al llarg dels següents anys, el seu ús va anar extenent-se. Es van fundar centenars de clubs i associacions, federacions que feien servir i fan servir l'esperanto com a llengua vehicular, o en promovien i en promouen el seu ús. En 1905 va tenir lloc el primer Congrés Internacional, després se'n deia en Congrés Universal, on va ser convidat al matrimoni Zamenhof. Seria el primer d'un bon grapat d'ells en diferents països. Un d'ells a la Barcelona revolucionària post-Setmana Tràgica, quan va ser afusellat el pedagog anarquista Francesc Ferrer i Guàrdia, impulsor de l'escola moderna i parlant d'esperanto. Malgrat que va acceptar de manera estoica i a contracor les mostres d'afecte, els homenatges públics i l'apel·latiu de mestre, Zamenhof va fer una crida pública a despersonalitzar el moviment esperantista i donar-li finalment als seus parlants. Es va acordar prèviament establir aquelles bases invariables de la llengua que permetien seguir estenent-se, la constitució d'una acadèmia que regulés la creació de neologismes i nous usos i la creació de l'Associació Universal d'Esperanto, UEA, la funció principal de la qual havia de ser l'organització anual de congressos universals. Malgrat que la situació econòmica va millorar molt pel matrimoni Zamenhof i els seus 3 fills, la salut no acompanyava pas l'iniciador de l'esperanto. Això va fer que excusés la seva presència en alguns events, però no el va impedir de seguir treballant en titàniques traduccions d'obres cim de la literatura universal. L'inici de la Gran Guerra i el conseqüent tancament de fronteres va suposar un problema per als contactes entre esperantistes. Per sort, la UEA feia sovint d'intermediària en la correspondència per evitar la censura o el requisat de cartes. El conflicte bèl·lic tampoc no va suposar cap impediment perquè un malmès Ludwig Leiser Zamenhof de 57 anys d'edat física, però moltíssima més edat clínica, seguís treballant en els seus escrits i traduccions. El 14 d'abril de 1917, el Doctor Esperanto es va estirar per fer un petit descans, cosa que els metges sempre li recomanaven, i ja mai més no va tornar a llevar-se. Va deixar al darrere, per a la humanitat, una llengua planificada que té potencial per a debatre o descriure qualsevol tema, una gramàtica senzilla i molt fàcil d'aprendre, o si més no, molt més del que ho són la resta de llengües nacionals. Amb un corpus d'obres originals i traduccions més que voluminós, i amb una comunitat de parlants en constant creixement, extesa ja per tot el món, i els membres de la qual, o alguns d'ells, són actius creadors de contingut cultural de tarannà divers en esperanto. La família Zamenhof va seguir creixent i es va mantenir en aquest món durant força temps. Tanmateix, un dels plans dels nazis al llarg de la Segona Guerra Mundial, no dic que fos un dels principals, era erradicar-los a tots. Entre afusellaments i deportacions a camps d'extermini, només va quedar Wanda Zamenhof, abans coneguda com a Wanda Frenkel, dona del seu fill Adam, i el seu fill Louis Christoph, que van sobreviure a Praga fent servir el cognom Zaleski. Tot i haver estat perseguit per règims autoritaris i estar en un clar desavantatge competitiu enfront a altres llengües que s'han fet de facto internacionals i auxiliars, l'esperanto s'ha mantingut actiu en tot el món i, fins i tot, ha arribat a experimentar una expansió molt interessant amb l'aplicació de les tecnologies de la informació. Internet, xarxes socials, aplicacions per aprendre idiomes, programes d'ordinador, canals de contingut audiovisual, sense oblidar les quedades i els congressos. L'esperanto està avui més viu que mai. I, ara sí, com és l'esperanto? Doncs bé, abans de començar m'agradaria deixar clar que l'esperanto és un idioma, com qualsevol altre.
És una eina per expressar qualsevol de les parcel·les del coneixement i el pensament humans, de manera que ha de tenir, per força, una certa complexitat. Aprendre esperanto, com qualsevol altra llengua, requereix cert interès, atenció i constància. Fuig de qui et digui que pots aprendre un idioma en tan sols unes hores. Tanmateix, la simplicitat i la regularitat de les seves normes, el sistema de formació de paraules i, per a nosaltres, parlants d'una llengua indoeuropea i romans, la similitud de moltes arrels en paraules d'idiomes que ja coneixem fa que l'aprenentatge de l'esperanto sigui molt satisfactori i eficient. Es podria dir que moltes persones han sigut capaces d'entendre textos complets en esperanto i fins i tot d'escriure alguna cosa senzilla al cap d'unes poques hores de lectura i estudi. El 70% de la gramàtica de l'esperanto es podria resumir a grans trets i sense gran detall en una plana d'una cartolina A3. També és veritat que els diccionaris més exhaustius i els tractats de gramàtica més revisats poden ser uns bons totxos que deixarien pàl·lid el penyal d'IFAC. L'esperanto està format d'elements amb significat propi que es combinen entre ells per donar lloc a paraules completes. En aquest sentit, té molta més flexibilitat i permissivitat que les llengües nacionals per adaptar la llengua a allò que vulguis dir. Ah, alerta! Això no significa, com creuen alguns neòfits, que es pugui fer qualsevol cosa que un vulgui. Anant per feina. L'esperanto s'escriu amb un alfabet basat en el llatí amb 28 lletres, algunes de les quals amb modificacions, que es corresponen cada una d'elles amb un so. De retruc, cada so és representat per una sola lletra, sempre les mateixes. Ja només amb això enamora, imagino. Ara mateix et diré els sons un per un tot dient el nom de les lletres que els representen. Com veuràs, les vocals es diuen igual que el seu propi so. N'hi ha 5 i són les mateixes que el castellà normatiu d'Espanya o l'euskara batua. Les consonants es diuen com el seu so seguit do. Després veurem per què. A, bo, so, cho, do, e, fo, go, jo, ho, jo, i, yo, ko, lo, mo, no, o, po, ro, so, xo, to, u, wo, vo, zo. Després les busques a internet o en llibres perquè vegis com són. No estaré descrivint-ho lletra a lletra. Tots els substantius en singular acaben en o. Tots els adjectius en singular acaben en a. Generalment, l'adjectiu se sol posar abans que el nom, però això es pot canviar. Ja et vaig dir que és bastant flexible. Per fer el plural s'afegeix la semivocal yo al final. L'adjectiu i el substantiu al qual modifica han de concordar en número, o tots dos en singular o amb dos en plural. Per posar un exemple de substantius en esperanto, floro, flor, shranko, armari, xoseo, carretera, domo, casa, piedo, peu, mapo, mapa, computilo, ordinador o folio, full o fulla. Alguns exemples d'adjectius poden ser alta, alto alta, felice, feliç, flexible, flexible, vulnerable, vulnerable, forta, forto forta, ferma, tancat o tancada, o bunta, colorit o colorida. Si els combinem, poden sortir coses com flexible folio, full flexible o fulla flexible, vulnerable floro, flor vulnerable, o forta shranko, armari fort. Si les passem a plural afegint el so jo, tenim coses tan boniques i eufòniques com flexible i folioi, fulls o fulles flexibles, vulnerable i floroi, flors vulnerables, o forta i shrankoi, armaris forts. Cada vocal forma una nova síl·laba. Les semivocals jo i wo es queden com a part del diptong i sempre, la síl·laba tònica és la penúltima. Totes les paraules són planes, com has pogut sentir en els exemples anteriors. Totes les paraules que acaben en e són adverbis, com flexible, forte, alte o ofte, que serien respectivament flexiblement, fortament, altament o freqüentment. Aquests són adverbis derivats que es formen canviant la terminació per una e.
Existeix un grapadet d'adverbis i preposicions primitius com, per exemple, ancau, també, anstatau, en comptes de, hodiau, avui, morgau, demà, baldau, aviat. Una altra part molt important de l'esperanto són els afixos. Prefixos, partícules que es poden afegir abans de l'arrel, i sufixos, partícules que es poden afegir després de l'arrel. Així podem tenir flexeblega folieto, fulleta superflexible, o malforta schrancullo, portaarmaris fluix. I això, tot i que sembli una bajanada, li dona una versatilitat i una potència a l'idioma molt grans, ja que amb menys arrels de paraules pots crear moltes més paraules amb significats. Un dels prefixos més útils és mal, que comparteix l'arrel en el seu contrari, com fermi, tancar, i malfermi, obrir, amico, amico-amiga, i malamico, enemico-enemiga, supre, a sobre, malsupre, a sota. Amb tot això que t'he explicat, veuràs que la creació de paraules és molt fàcil d'entendre. Per exemple, pots tenir forto, forta i forte, que es traduiria per força, fort o forta i fortament, respectivament. Pensa en la paraula cavall i en els seus derivats. Si les poses juntes en català veuràs que són arrels diferents, sense res a veure. Això consumeix molt temps i molts recursos d'aprenentatge. Fixa't en els següents exemples. Cavall, euga, poltre, poltre femella, genet, amazona, cavalcar, muntar, desmuntar, quadre. En esperanto tot això es faria simplement amb l'arrel cheval. Guaita. Chevalo, chevalino, chevalido, chevalidino, chevalisto, chevalistino, chevaliri, sur chevaligi, mal sur chevaligi, chevaleio. La clau està en conèixer la resta d'elements que són comuns a qualsevol tema i fer-los servir quan calgui. Una cosa més, un power-up, un as a la mànica, un truc que... En fi, cadascú d'aquests elements pot convertir-se en una arrel de retruc. Cada arrel, prefix, sufix, adverbi primitiu, desinència, té un significat. Si yes significa sí, yesi significa afirmar, nei significa negar, adiaui significa acomiadar, ulo significa persona, hacha significa denostable, uyo significa estoy funda i hilo, eina. I a cadascuna se li pot canviar la desinència, aquella terminació, per convertir-lo en substantiu, adjectiu, adverbi derivat. De fet, si vorto significa paraula, avorto significa adjectiu. La paraula a. I aquest botonet d'aquí? Doncs veuràs. L'esperanto és una llengua aglutinant, com la lecitina de soja. Pots ajuntar dues arrels, la més important es deixa pel final, i crear una paraula nova. Oculvitroi, vidres pels ulls, ulleres. Corctirilo, eina de tirar de suros, llevataps. Contraustari, posar-se en contra o oferir oposició. Llavors el truc està en els verbs, no? Els verbs seran el pitjor de tot. Els verbs seran un puto infern. Doncs més aviat no. Al contrari. Només hi ha una conjugació on tots els infinitius acaben en i, com has pogut comprovar fa una estoneta. El present acaba en as, el passat acaba en is i el futur acaba en os. L'imperatiu i del que en diríem subjuntiu en alguns casos es forma acabant en u i després està el condicional que acaba en us. Hi ha una cosa que són els participis. N'hi ha 3, passat, present i futur, en la seva forma activa i altres 3 en la seva forma passiva. Això pot sonar a embolic impressionant, però combinant aquestes 6 cosetes amb les terminacions que he descrit abans dona lloc a una quantitat d'eines per crear paraules i situacions comunicatives noves. He deixat pel final un detallet que és l'acusatiu. Una de les raons per les que no li va semblar bona idea en Zamenhof que la llengua internacional auxiliar fossin el llatí o el grec era la dificultat que suposaven les declinacions. En aquest cas no és que l'esperanto tingui un complex sistema de declinacions, ni de bon tros. T'he comentat abans que un dels trets característics de l'esperanto és la flexibilitat. L'ordre de les paraules dins de la frase és molt important en alguns idiomes i no és el mateix en tots.
En català tirem per SB-O, SB-P. Subjecte, verb, objectes, subjecte, verb, predicat. Però, per exemple, en alemany és important que el verb de la primera proposició estigui en segona posició, però si l'oració és composta, el verb de la segona proposició ha d'anar al final de tot. En Hanyu, el conegut com a xinès mandarí, l'ordre és com en català, però l'hindi, el coreà o el japonès tenen típicament SOV o SPV. Subjecte, objectes, verb o subjecte, predicat, verb. Imagina't, no és el mateix dir Aguirre toca la guitarra, Aguirre la guitarra toca, la guitarra la toca Aguirre o jo sé bé que l'Aguirre la guitarra toca. En esperanto hi ha una tendència molt forta a seguir l'ordre SB-O o SB-P. Tot i que pot variar i, si es vol donar flexibilitat, i això és el que buscava per a una llengua que havien de sentir com a pròpia parlants de llengües tan diverses, calia un mecanisme per distingir els subjectes dels subjectes. Per què? Molt fàcil. En les següents frases. Aguirre ludas la guitarro, Aguirre la guitarro ludas, la guitarro ludas Aguirre, mi bonesties que Aguirre la guitarro ludas, com podem distingir qui toca aquí? Com sabem que és l'Aguirre qui toca la guitarra i no que és la guitarra qui toca l'Aguirre? Ah, pel context, no? Ja ens estem recolzant en el context per suplir quelcom que la llengua no es dona. Molt bonic. Vejam, això ha sigut llançat a Olell. Una guitarra no pot tocar musicalment a una persona. Bé, en termes realistes això és cert, però llavors adeu-siau a la fantasia i a la ciència-ficció. Ara faig una volta més a la femella. Petro Maria Amas. Què he dit? El Petro la Maria l'estima? El Petro estima la Maria? Petro i Maria són mestresses de casa? Un embolic tot plegat. Un embolic i un desgavell. Tot i que sembli una passa enrere en la senzillesa, l'acusatiu és una inversió que dona grans rèdits en flexibilitat, versatilitat i moltes possibilitats descriptives, narratives i altresives. L'acusatiu és solament afegir una lletra N al final de la desinència d'adjectius i substantius que són el complement directe de l'oració, entre altres casos. Per tant, només es fa servir en oracions transitives pròpies. Tant l'adjectiu com el substantiu al qual modifica han de concordar en nombre, singular o plural, com en cas, nominatiu o acusatiu. D'aquesta manera podem dir la frenesa i guitarro i ludas la malricha incuratsistoin, que significaria que les guitarres boges toquen musicalment als metges pobres, o coses menys imaginatives com la granda imbovinoin la que infano i blu oculai comportis, que seria que a les vaques grans els nens ulls blaus van portar. Entesos, en català sona com els dimonis, però en esperanto es permet i no vegis quanta llibertat dona. Sí que veiem construccions així a les contraportades o carpetes dels discs en esperanto, amb expressions com la violonon ludis farri, el violí el va tocar en farri. I ja per acabar aquest resum, tot i que segur que el podríem allargar ad infinitum i fins i tot ad nauseam, Amb preus de poteguera! una breu nota sobre el quadre o taula de correlatius, que a molts esperantistes porta de cap, però jo us dic que és un dels millors invents que existeix des del tanc o la mandolina per tallar patates ben primes. Si tens una micona de capacitat d'abstracció i la ment oberta, no costa gaire res. Consisteix en un sistema ben senzill que dona coherència estètica a coses com què, això, tot, res, quelcom, o a la sèrie on, allà, a tot arreu, enlloc, en algun lloc, que en esperanto serien kio, tio, chio, nenio, io, o la següent kie, tie, chie, nenie, ie. En fi, com comprendràs, això no pretén ser un curs exhaustiu d'Esperanto, però n'he esgarrat pràcticament tot el més bàsic de la gramàtica. Amb això, una mica d'aprofundiment més en cada tema i un diccionari pots parlar una mica als rudiments d'un idioma que t'obrirà moltes portes. Si vols que comenti res més sobre l'idioma, la seva història o que expliqui coses sobre com està avui dia el moviment esperantista, quines iniciatives hi ha i com pots treure'n profit, pots comentar-ho al grup de Telegram t.me/manxapot amb ch, o m'envies un correu a manxapot@gmail.com o per missatge a les xarxes socials, Mastodon, Twitter, Facebook o Instagram.
Dedico aquest episodi a Helena, de Session Golfa, el podcast en castellà sobre feminisme que no és només per a dones, i a Aitana, del canal Caci Aitana, que han donat suport i col·laborat en la realització d'aquest podcast. Abans no se m'oblidi, vull agrair també el seu suport a tots els mecenes. A patreon.com/manxapot tenim el Carlos Bissinger i la Companio, la xarxa de podcast en esperanto. A manxapot.aixeta.cat tenim a País Invisible, el podcast sobre cultura occitana a Catalunya. Han deixat la seva donació a paypal.me/chusgc, Ilya Hackinson i el doctor Emilio Tejera Puente, que també és escriptor, els llibres del qual us recomano, i també us recomano que escolteu els seus comentaris al podcast El Gato de Hubble. Volia també agrair als usuaris que han escoltat aquest podcast a través de spreaker.com/user/manxapot, perquè amb això també ens ajuden prou, i us dono la benvinguda a tothom qui vulgueu formar part d'aquest grup de mecenes. Abans d'acomiadar-me, us deixo amb algunes promos de companys podcasters o creadors de contingut. Anna Around és un canal de YouTube de viatges d'una noia catalana. Des de ben petita que m'apassiona viatjar, i amb el pas del temps m'he adonat que el que més m'agrada és conèixer allò desconegut i poder adaptar-m'hi. Amb 10 anys ja anava gravant els viatges que fèiem en família. Era l'encarregada de la càmera. Vaig començar coneixent la que teníem més a prop i a mesura que em vaig anar fent gran vaig creuar fronteres cada cop més llunyanes. He trepitjat tots els continents, alguns més que altres, i està clar que no puc negar que en tinc un de preferit. Els moments més importants per mi en el món dels viatges han estat anar amb quasi 18 anys a Austràlia, aprendre l'idioma i fer el viatge d'anada i tornada jo tota sola. Un viatge en família al Japó que va provocar en mi unes ganes enormes de seguir coneixent el continent asiàtic i un viatge de 6 mesos tota sola per Àsia que va demostrar que tot és possible si hi creus. Els vídeos més antics que tinc són bastant senzills, però va haver-hi un moment en què vaig veure que podia explicar i mostrar molt millor les coses amb els vlogs, i això és el que ara intento fer. Benvinguts a Anna Around. Gràcies per aguaitar. Fins la propera!